he perdut els meus amics. Només m'han deixat aquesta pista. Em podeu ajudar a trobar-lo? Ah, el papi! Va, que farem? Saps on està la seva pista? Jo he trobat això. Del menjador! Hola, voleu una poma? No, gràcies. Estic buscant la pista. Doncs aquí ens s'han deixat això. Pots fer la bona aquí. Toca el sol cada matí en el nostre bonic jardí. Deu ser la terraceta. Mira, mira, mira la terra. Ah, és que dones. Aquí estan els meus amics! Hola! Hola a tots! Us esperem el dissabte 23 de febrer de 10 a 1 i els dimecres 6 i 13 de març d'un quart de quatre a cinc.